s'han produït uns fets que nosaltres volem rebutjar i denunciar. Una vegada més, Matadepera és testimoni d'uns fets intolerables. Durant la nostra festa major s'han produït diverses agressions masclistes i LGBTQ+fòbiques. Des de Saó Rebel ho condemnem fermament i remarquem una vegada més que els espais d'oci no són segurs. Volem una Matadepera i un món millor on tant de dia com de nit puguem anar sense por, segures i amb confiança pel carrer i pels espais de festa, lliures d'agressions masclistes i LGTBIQ+fòbiques i on les persones puguem relacionar-nos de manera lliure i consentida. No podem permetre que encara hi hagi persones que es creguin amb la prou potestat d'actuar d'aquesta manera, incomodant, intimidant, insultant, humiliant, assetjant, controlant i ocupant l'espai vital de l'altre i agredint contra les nostres vides o integritat física i emocional. A Matadepera també passa. Com a societat cal visibilitzar les agressions masclistes i LGTBIQ+fòbiques, com el que són actes no consentits i d'abús de poder d'una persona envers una altra, per motius de gènere o d'orientació sexual. I en tot cas, no es tracta ni d'un malentès ni d'un conflicte. Cal conscienciar-nos que davant d'una situació d'abús, totes som corresponsables, totes i tots som corresponsables d'actuar i que el nostre paper és clau per mantenir tots els espais lliures de masclisme i LGTBIQ+fòbia. Ens solidaritzem amb les persones que han estat agredides i no volem donar i volem donar tot el nostre suport i escalf tant a elles com als seus entorns. Si ens toquen a una, reaccionem totes. Des del consistori, l'Ajuntament de Matadepera, ens solidaritzem amb les víctimes i mostrem la nostra solidaritat i ens unim en la concentració d'avui manifestant la nostra indignació pels fets succeïts i mostrem la nostra solidaritat a les víctimes i promourem i impulsarem i vetllarem perquè això no succeeixi ni a Matadepera ni enlloc, ni no solament en festes majors, sinó durant el dia a dia. Gràcies.